Fira Boda és un evento que hem organitzat, és un fin de setmana en el que obrim les portes i organitzem tot allò que necessita una persona, tant com per casar-se, per fer comunió o bateig, qualsevol cosa que necessita per realitzar aquest evento, per vindre allà a la fira i trobar-ho tot. I no tindrem que pegar més bars, ni decidir per allà, i trobar-ho tot. Pot anar-se'n a estar contratant-ho i tot reservat. Entonces donem molta facilitat. Esta fira la fem per a aquelles persones que necessiten i tota aquesta informació i apropar-li i ser empreses de qualitat i la veritat és que s'agradarà moltíssim. Ja és la novena edició, entonces ja tenim que... sempre tenia que reciclar-se i n'hi ha que intentar estar a l'última, innovar i estar a l'última en tot. Entonces les coletes innovadores que tenim, tenim una wedding planner, es diu Anna, de l'empresa Events & Moments, i vindrà allí a assessorar a tota aquella persona, parelles, que vulguin informació sobre l'event, com organitzar-ho o com muntar-ho tot. També tenim el vídeo en streaming, en directe, mitjançant Facebook, per a tota aquella gent que no pugui vindre, que mos veja i pugui disfrutar de tot el que hem muntat allí. També tenim, molt important, com a novetat i primícia, tenim els dissenys de Balbino Martínez, que vindrà a exposar-nos la seva nova col·lecció. És un dissenyador que fa moltíssims anys que està en aquest món i ha treballat molts anys en Madrid. I ara ja se n'ha tornat a la terreta, a la seva terreta, a la nostra, per a deleitar-nos en els seus nous vestits i el seu gust, que és preciós. També tenim com a innovació el tema del dron, que ara està en potència total, i la veritat és que els vídeos es queden fantàstics, perquè fet des de l'aire, amb una visió totalment diferent, i innovadora perquè la gent li llama l'atenció, i hi haurà una empresa allí, dirigida per Àlex, que us donarà tota la informació i servicis. Tenim molta varietat, tenim com a fotògrafs a projectes fotogràfics Noelia, de Muro, també tenim a Rai Martínez, fotògraf també de Muro, que ens ensenyaran els seus projectes i la veritat és que tenen molt bones idees. També tenim agències de viatge en Diamo Viajes, tenim a Anna com a wedding planner en l'empresa Events & Moments, tenim la floristeria de Cosentaina, Tesmil Flors, també tenim una empresa de fotografia, Fotoflash, d'Ontinyent. Tenim una orquestra pastoral, que dirigeix Pablo i ens amenitzarà la fira en música clàssica i jazz i també la cerimònia civil que farem en la terrassa de Mirasierra. Tenim un grup de Diamonds que també ens amenitzaran en música i com a primícia també tenim una acadèmia de ball que acaba de començar ara, que ho dirigeix Maite i es diu Bailando. Mai blando, i ens oferirà una classe el dissabte per a totes aquelles parelles gratuïta durant una hora per a fer ballets de salon. També tenim a Cristina, de Medi Estètic, per al cuidat de tota la cara, els dents i tota l'estètica. Tenim a Àlex, en l'empreseta dels drons. També tenim la Mel de Bocairen, que és boníssima i fan uns detallets que quedareu perfecte. També tenim un cotxe de lujo del musical Cardona, de Cosentaina, i l'empreseta de complements, que sempre va molt bé, per totes aquelles invitades, sempre tenim el tocaet i la Pamela, tant sabates, qualsevol coseta que necessiten, de l'empresa Elianor, de Atzeneta. També tenim la maestra de cerimònies, a Maria Jesús, de l'empresa Zapatos de Rubí, i vindrà a amenitzar-nos la cerimònia civil, també. Que ho fa preciós, en el ritual de l'arena, de l'àrbol dels deseos, i preciós. I també tenim el carro de cavalls de peluca a la porta, i com a primícia tenim a Balbino, que ens visitarà i ens presentarà la seva nova col·lecció. Allí nosaltres obrim les portes a les 10 del matí, el dissabte dia 15, i convido a tot el món que vulgui vindre a vindre i conèixer-nos, vos fem una jornada de portes obertes. Ensenyem l'espai presencial, diferents habitacions, fem un tour per tot l'hotel, ensenyem el muntatge de salons, en primícia tindrem algun muntatge en la terrassa Mirasierra, que és espectacular, i quan la vegeu veureu com us encanta. I el xef Benor Sevilla ens deleitarà en un show cooking durant tota la fira perquè la gent pugui vindre allí i disfrutar.
ho montem amb moltíssima il·lusió, amb moltes ganes, i el que sí que intentem és encontrar allò que la gent busca, ja siga de ja d'ara o de fa molt de temps, les coses innovadores, intentem estar a l'últim grit perquè tota aquella gent que necessite qualque cosa estiga al dia i que li agrade el que li oferim.